I amb tots vostès, Bruno Oro. And just a gigolo, and everywhere I go, people know the part I'm playing. Paid for every dance. Benvinguts a la quarta nit de l'eficiència. Tenint en compte que avui en dia les coses duren tan poc, és un èxit que ja haguem fet 4 nits. Potser aquest any que la presento jo serà l'últim. Esperem que no. Aquest any la nit canvia i els protagonistes seran els joves universitaris i els seus projectes. Però abans de desvelar els seus projectes, m'agradaria que avui donés la benvinguda a tots i a aquesta nit màgica al president del clúster d'Energètica Eficiència, el senyor Albert Mitjà i Moyano. És un plaer donar-vos la benvinguda a la quarta edició de la nit de l'eficiència, un acte consolidat ja com un punt de trobada dels principals agents del sector. Des de la seva creació, l'any 2008, amb l'impuls de l'ICAEN i de diverses empreses, el clúster ha tingut com a objectiu potenciar l'eficiència energètica al nostre país. Amb aquest propòsit, el clúster ha desenvolupat en els seus 8 anys d'existència múltiples iniciatives en molts diversos àmbits. Actualment ens trobem en un escenari en el qual la suma de diversos esdeveniments posa l'eficiència energètica en un punt central, des d'un àmbit global fins a un àmbit local, català. Per primera vegada, 195 estats s'han posat d'acord per fer front al canvi climàtic, a la recent Cimera de París. Els compromisos de la Unió Europea eleven la reducció del consum energètic fins al 27% per l'any 2030. El nou marc normatiu estatal amb la recent aprovació del Real Decret d'Auditories d'Eficiència Energètica i el Real Decret d'Autoconsum, que ja us avanço que ens queda un llarg camí de lluita. I, per últim, ens trobem a Catalunya amb la tramitació del Pacte Nacional per la Transició Energètica de Catalunya. Tot això sense oblidar que som un país amb una forta dependència energètica i que els preus d'energia es troben en una dinàmica ascendent sense fi. Per tant, el nostre sector és clau per tenir un millor entorn per viure i per mantenir la competitivitat del nostre país. El clúster és un espai de trobada en els que es promouen les sinergies entre els associats i altres agents econòmics i socials per tal de generar oportunitats de negocis i d'innovar, de forma col·laborativa amb l'objectiu d'incrementar l'aportació que es fa a la societat. Però avui és també moment de fer balanç de la trajectòria del clúster. Som un clúster de referència, transversal, amb més de 120 socis, que representen tota la cadena de valor de l'eficiència energètica i que ens permet projectar-nos més enllà. En aquest sentit, avui som més presents que mai als diversos fòrums de debats i de decisió. Des de l'activitat del clúster voldria destacar alguns dels projectes que estem duent a terme en l'àmbit de mobilitat sostenible, en la rehabilitació energètica dels edificis, en la millora de l'eficiència energètica en polígons industrials, en aparcaments, en grans superfícies i les col·laboracions entre clústers en els sectors econòmics tan importants com poden ser el vitivinícola, l'hoteler i en el món de l'educació, una aposta decidida pel demà. Però no ens podem quedar aquí. No volem. Cal que evolucionem el model actual i busquem noves oportunitats. No ens podem quedar quiets. Cal que seguim treballant per adequar l'activitat del clúster als interessos dels socis i la resta d'agents, en un entorn en constant canvi. Per això demano la col·laboració de tots els socis. Crec fermament que la implicació de tots nosaltres és el camí a seguir que ens ha de permetre renovar-nos i créixer en un futur. I ens movem. Avancem sense parar, al mateix ritme amb què la tecnologia s'està introduint a les nostres vides. Fem un esforç per ser cada vegada més present a les xarxes socials. De fet, aquesta nit estrenem una nova xarxa social. Avui, una nit de referència pel nostre clúster, inaugurem compte a l'Instagram, @clústereficiència. Us convido tots a que ens seguiu i que hi participeu activament. No m'agradaria, però, acabar sense agrair la col·laboració als patrocinadors de la nit, TÜV Rheinland, IL3 Universitat de Barcelona, ARC BCN, Holtrop, Suez,
Gramona i Nut, així com també el ponent que ens acompanya, l'Albert Bosch, per presentar-nos la seva experiència, el Bruno Oro per oferir a conduir aquest acte i els estudiants que s'han presentat al Premi pels Magnífics Projectes, els companys i companyes de la Junta Directiva i, finalment, a l'equip de l'organització que fa possible el dia a dia de la nostra entitat, així com la nit de l'eficiència d'enguany. Moltes gràcies, Cooking, la Eva i la Cristina, i també un especial agraïment al Francesc, el nostre gerent del clúster que ens ajuda el dia a dia. Moltes gràcies a tots i benvinguts a la nit de l'eficiència. Moltes gràcies, senyor Mitjà. Bé, comença el primer bloc d'aquesta nit. 3 grups d'universitaris pujaran aquí a l'escenari per explicar cada un d'ells el seu projecte. Però vosaltres sereu els encarregats de votar el millor projecte, que tindrà un premi de 600 euros. Per tant, responsabilitat. No passa res, no us heu perdut res, només el millor discurs de... Seieu, endavant. Per tant, hi ha unes instruccions molt fàcils. Ja sé que tots heu apagat els mòbils. Mentida, tothom està amb el WhatsApp. Senyor, em pots fer una foto? Sí? Vale. Gràcies. Gràcies. No, si me la fan, jo m'hi poso. A veure, podem tirar, sisplau, aquest moment? Sí, perquè la meva àvia i jo sapiguem votar. Exacte. Aleshores, ja heu d'anar a un link. Hi ha un link que ja veureu que és facilíssim. En el vostre smartphone, suposo que tots teniu smartphone, si no, no heu escollit el dia... Perfecte. Aquest és el link facilíssim, com podeu veure. svi.mk21ee8ea. Per tant, no, però de veritat, feu tots perquè heu de votar. Aneu escrivint aquest link i a partir de que escriviu bé aquest link, no la cagueu amb cap lletra. És molt fàcil. No, no és tan difícil, sisplau. Seleccionar el projecte pel que vulgueu emetre el vostre vot. Si poseu el link correcte, se us descarregarà immediatament l'aplicació dels 3 projectes. No voteu en cap encara, perquè no els heu sentit. No feu com a la política. Tothom té el link baixat, descarregat? Calma, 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 calma. Jo sé que costen aquestes coses. Ara. A veure, ara l'han posat gros, molt bé. Clar. Clar, sou enginyers, tots porteu ulleres. Està bé, jo era de lletres. Vale. Són uns moments bonics, ara, us veig a tots com molt aplicats. Està bé. Sí, ja sé, són moltes lletres, sí, és complicat. Però volem fer així per tenir-vos com més atrapats. Lo fàcil avui en dia no ven. Que li diguin a Belén Esteban. I sou quasi, Vale. Sí, ja hi ha cares de... Ja me l'he baixat, jo. Vale. Quan tingueu aquest link, us hauria d'aparèixer automàticament els 3 projectes, per ja posar el tic i votar. Deixeu-ho allà, no voteu. I si us truca algú, nois... Sí, exacte. No sé que sigui per un trasplantament de ronyó, no hi ha res urgent. Ho teniu tots? Podem continuar, doncs, Les presentacions les faran 2 representants de cada projecte. Per tant, donem el tret de sortida amb el projecte de rehabilitació energètica de l'Hospital de Vic dels estudiants Ot Anglada, Joaquim Canalies i Yaxira Feliu, del Centre Universitari IL3 de la Universitat de Barcelona. Demano, doncs, que pugen a l'escenari la Yaxira i el Joaquim.
Molt bé, suposo que heu pogut retenir totes les dades. Ara li toca el torn, el segon grup, als autors del projecte de l'estudi energètic de la planta industrial Kao Corporation, m'encanta el nom, del Centre Universitari IL3, projecte integrat per Enrique Ranz, Xavi Domingo, Jordi Ferrer, Carlos Andrés Chacón i Arturo Gabriel Martín. L'estic cagant? Heu de parlar. Sí. Perdoneu, l'he cagada tant. M'encanta. Adéu. Clar, jo mateix he dit que l'heu d'explicar. Idiota, perdó. Tot vostre, em disculpo. Hola, buenas noches a todos. Pues nada, el Hospital Universitario de Vic da servicio a 160.000 personas, tiene un área de 32.000 metros cuadrados y más de 35 años de construcción, lo cual lo convierte en un edificio con mucho potencial de ahorro energético. Es por ello que su consumo anual se ubica en unos 7 gigavatios hora, lo que se traduce en 650.000 euros al año. Es por ello que en la medida que hemos hecho este proyecto nos hemos encontrado una gran complejidad en las instalaciones, puesto que hay instalaciones muy antiguas que datan de la construcción del edificio y otras que se han ido renovando a través del tiempo. 3 calderas, las cuales tienen más de 30 años, se hacen servir a gas natural y con un combustible de respaldo como es el gas oil. Luego 3 enfriadoras de grandes dimensiones, las cuales tienen 25 años y una de reciente renovación. Es por ello que hemos propuesto 12 medidas de ahorro energético. Joaquín, cuéntanos más sobre el proyecto. Hola, bona nit. Comentarem només una d'aquestes 12 mesures. Quan vam començar a fer el treball de camp, ens vam adonar d'una dada que és molt important. El 95% del consum de gas natural és causa de la generació de calor per calefacció. I a més, ens vam adonar que el preu del gas natural que està pagant l'hospital és un preu més aviat car. Per què? Doncs perquè té un subministre en baixa pressió, quan el seu, amb aquest tipus d'instal·lació, és que tingués un subministre en mitja pressió. Però no és així. Aleshores, aquí vam plantejar diverses alternatives. Una d'elles era canviar la caldera principal de gas per una altra de gas amb un recuperador de calor dels fums de combustió, i una segona alternativa era passar a biomassa, és a dir, canviar caldera i combustible. Tant en pastella com en pellet, ho vam estudiar de les dues maneres. I amb això ja teníem uns períodes de retorn de la inversió d'uns 3 anys i unes rentabilitats superiors al 35%, degut als 2 motius que he dit abans. Sabem que és una inversió elevada, són més de 350.000 euros. Per això també tenim empreses tipus S que es dediquen a finançar aquest tipus de projectes. Sabem que hem de consumir biomassa de qualitat per no tenir problemes de contaminació atmosfèrica. I a més sabem que hi ha una sèrie de factors que pot influir a que canviï la rendibilitat esperada. Pot ser que la biomassa augmenti més de preu en relació al gas natural. Podria ser que el rendiment de la caldera disminuís més de l'esperat al llarg dels anys. Podria ser que es disparessin els costos d'explotació més del que és habitual amb aquest tipus d'instal·lacions. Tots aquests aspectes els hem tingut en compte i hem fet un anàlisi de sensibilitat de cada un d'ells i fins i tot així, amb uns marges raonables, ens donaven uns períodes de retorn sempre inferiors a 5 anys i unes rentabilitats superiors al 25%. Bé, i per acabar, dir que, en primer lloc, pensem que és una molt bona mesura, primer per renovar una caldera que té 35 anys per una de nova, per tant serem més eficients, i d'això es tracta, de ser més eficients. En segon lloc, introduïm una energia renovable i a més que és d'àmbit local, que és de procedència local. La biomassa la recollirem dels boscos que estan a un radi de 40 quilòmetres del punt de consum. I en tercer lloc, és una mesura molt rendible, com hem vist. És tot. Gràcies. Moltes gràcies. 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 Ara sí, mentre van pujant l'Enrique Ranz, el Xavi Domingo, el Jordi Ferrer, el Carlos Andrés Chacón i l'Arturo Gabriel Martín, us presento el projecte de l'estudi energètic de la planta industrial Kao Corporation del Centre Universitari IL3, que després explicaran. Ja no ficaré més la pota.
Bona tarda. Primer fer la presentació de CAO. CAO Corporation és una empresa japonesa multinacional del sector de la química. Té a Catalunya 3 plantes i una és la de Mollet del Vallès, on vàrem fer el projecte per l'IL3, el màster. Aquesta planta produeix 45.000 tones de productes químics, hi ha tensioactius catiònics, aromes. Aquests noms són una mica raros, també es fan servir per productes de cosmètica, o sigui que recordeu això. Aquesta planta consumeix més de 160.000 megawatts tèrmics, és a dir, gas natural, 160 gigawatts hora tèrmics, i que equival aproximadament a unes 15.000 vivendes. I després també comprar 14.000 megawatts elèctrics, que aproximadament serien unes 4.000 vivendes. Tot això vol dir que aproximadament, anualment, estan pagant un import de 6 milions d'euros en energia. Un 1% d'estalvi són 60.000 euros. Respecte al projecte, va ser una mica... tenia una certa complexitat pel tema industrial, perquè és una planta que està 24 hores, 7 dies a la setmana, 50 setmanes l'any. És a dir, pràcticament no paren, pràcticament 2 setmanes en tot un any. Per tant, fer totes les proves, fer totes les medicions que vam fer a camp no resultava fàcil. I la complexitat també ve perquè els horaris. No podíem estar de 9 a 13 hores. O sigui, 4 hores per fer totes les mesures que vam fer a camp. I això és un problema, perquè molts dies arribaven allà i de les visites que vam fer fins a les 10 o les 11 no s'agafaven. Per tant, havien de fer, realment, planificar molt bé tot allò que anaven a fer. Per això hem posat la música de Missió Impossible, d'acord? Perquè realment hi havia una complexitat i entraven realment a allò que havien de mesurar. Hi ha una altra part també que és molt important, que és tot el tema de la seguretat. Casc, botes... Em recordo que l'Artur un dia es va quedar fora perquè no portava les botes de seguretat. I tota aquesta gestió de... Per exemple, no podíem estar sols per la planta, sempre hi havia d'haver una persona amb nosaltres. Això es va complicar molt tot el tipus de mesures que vàrem fer. Vale, comentaremos un par de las medidas de ahorro energético que se han propuesto. Como pudieron ver muy rápidamente en la presentación, una sustitución de transformadores eléctricos supone un ahorro de 410 megavatios horas año, que significa unos 38.000 euros anuales. Y unos 38.000 euros anuales que generan un payback o un periodo de retorno de solo 4 meses. Tenemos también otra MAE que se resume en calorifugar una tubería de 60 metros de longitud, modificar un poco algunas bombas del circuito de alimentación de agua caliente de las calderas, y esto significa un ahorro de 305 megavatios hora año con un ahorro económico de unos 9.000 euros al año, perdón, y un payback de 2.5 meses. Para no aburriros más con números, solo comentar que el resumen de las MAEs propuestas, alrededor de 5, suman en total un payback de 1 año. ¿Qué queremos transmitir nosotros con esto? Que la industria en Cataluña tiene mucho potencial de ahorro energético, de ahorro económico, y que queremos invitaros a promulgar más actividades conjuntas entre la industria privada y la educación, para que se generen más proyectos como este que permitan redescubrir ese potencial de ahorro que existe en la industria catalana, que nos ayuda a generar nuevos puestos de trabajo de personas cualificadas, nos permite ahorrar dinero y nos permite ahorrar energía. Y ser más competitivos de cara a las otras industrias, otras empresas. Poco más que agregar a este pequeño speech de un proyecto que ha sido muy intenso e interesante. No sin antes deciros muchas gracias por la vuestra atención, por la oportunidad. Muchas gracias IL3, CAO. I a vosaltres. Gràcies. Bona nit.
Quan un agraeix, sempre té la sensació que s'oblida d'algú i sempre s'ha d'acabar amb gràcies a la meva mare, que sempre queda molt bé, i sempre hi ha algú que plora. I ara li toca el torn al tercer estudiant de la Universitat Rovira i Virgili, el Daniel Vallès, que ens presentarà el seu projecte NIT-IE. NIT-IE, o Nitinol Industrial Heat Engine, fa referència a la idea de desenvolupar un mecanisme a escala industrial que contingui nitinol, un aliatge del níquel-titani. La increïble propietat de memòria de forma d'aquest material permet transformar l'energia tèrmica de baixa temperatura en mecànica i posteriorment en elèctrica. Per tant, NIT-IE resulta una aposta innovadora, respectuosa amb el medi ambient i amb un ampli mercat potencial a l'abast. Bé, bona tarda a tothom. Em dic Daniel Vallès i soc enginyer químic per la Universitat Rovira i Virgili de Tarragona. En referència al projecte d'eficiència energètica que estic desenvolupant, m'agradaria primer contextualitzar-lo en un àmbit industrial, tal com he introduït en el vídeo anterior. Posem pel cas que tenim una central tèrmica convencional en la qual es transforma combustible en electricitat mitjançant la crema d'aquest. Doncs bé, en termes generals, es calcula que entre un 20 i un 25% de l'energia tèrmica que proporciona aquesta planta no es pot transformar en electricitat o no resulta rentable, ja que es tracta d'energia a baixa temperatura, de calor a baixa temperatura. El fet és que no només no resulta rentable, sinó que a més s'ha d'invertir energia per tal d'extreure l'excés de calor mitjançant, per exemple, torres de refrigeració, tal com hem vist al principi del vídeo. El problema amb les baixes temperatures és que el vapor condensa i ja no es poden fer servir turbines de gas o de vapor per extreure energia elèctrica. Però, i si existís una alternativa a les turbines de vapor que permetís obtenir energia elèctrica mitjançant el moviment d'algun mecanisme? Doncs bé, és el cas de Nitinol Heat Engine. El seu principi de funcionament és ben senzill. Simplement, amb una aplicació de calor externa, a baixa temperatura, el material canvia de forma produint una pressió equiparable a 5.900 atmosferes. Aquesta pressió després es pot conduir en moviment i posteriorment en electricitat d'una manera molt senzilla. El fet és que aquest tipus de mecanismes tenen un ampli mercat i no es tanca només a la indústria, sinó que pràcticament qualsevol procés que tingui pèrdues energètiques podria ser un mercat potencial. Inclús podríem dir que fonts d'energia renovables com el sol o l'energia geotèrmica podrien ser també un mercat potencial. Pel que fa al seu funcionament, és respectuós amb el medi ambient, ja que no produeix cap tipus de gasos contaminants ni elements. A més, al ser de níquel i titani, és resistent a la corrosió i es podria aplicar en entorns difícils com podrien ser amb aigua marina. Bé, personalment crec que NIT-IE té un ampli ventall d'opcions i només necessito una oportunitat per portar a terme el projecte i crec que aquesta és l'oportunitat ideal. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Recordo que a partir d'ara ja podeu votar el projecte que us hagi agradat més. Us recordo, el primer projecte era un projecte paritari, diguéssim, el segon era unisex i el tercer era yo me lo guiso, yo me lo como. A partir d'ara ja podeu votar el projecte. Ho dic perquè en el moment d'entregar el premi tinguem les votacions i no tinguem 3 vots, d'acord? Mentre voteu, ara em toca donar pas a un aventurer, a un emprenedor, una persona amb passió, amb motivació i una gran capacitat per l'esforç. Algú motivat pels reptes i que ha sabut millor que ningú que els resultats de la vida depenen d'una bona actitud. Amb tots vostès, Bruno Oro. Eps, Bruno, que han dit que surti un aventurer, un emprenedor, algú amb passió. Va, no siguis vedet, que no ets tu, que has de presentar l'Albert Bosch, va. Bé, doncs no passa res. Demano a l'Albert Bosch que ens acompanyi aquesta nit i que ens doni una lliçó de lideratge, d'esforç, de motivació, de reptes i de passió. L'Albert ha creuat l'Antàrtida sense assistència des de la costa fins al Pol Sud en solitari. Vol dir que allò ni un Aquarius, ni un platanet, res. Ha completat el projecte 7 cims, escalar les muntanyes més altes del planeta amb l'Everest com a punt final. Ha participat en 9 Dakars.
I a més m'explicava abans, Dakar ha anat amb un cotxe elèctric, amb 2 collons el tio. És corredor habitual d'ultramaratons, els diumenges, després de la becaina, i ha fet més de 100 curses o reptes de diferents disciplines d'esports extrems. Amb tots vosaltres, Albert Bosch. Molt bé. Gràcies. Hola. De fet, el Bruno Oro seria més factible que fes el que faig jo que no pas jo el que fa ell. Perquè ell necessita molt talent per poder fer la seva activitat artística i el meu, bàsicament, és un tema de ser tossut, de ser molt perseverant. Bé, gràcies per convidar-me a un dia especial, doblement especial per mi. Sempre es donen les gràcies quan et conviden a una cosa així, però per mi, els que em coneixen ja ho saben, el món de l'eficiència energètica, de les energies renovables, de la sostenibilitat en general, s'ha convertit en una prioritat total a la meva vida i en el link amb les meves aventures. No només la meva passió, sinó crec que és una de les meves missions que l'he evolucionat amb el temps. Ara més o menys us ho explicaré. Però bàsicament aquí us vinc a parlar d'aventura. Dieu, aventura en una nit d'eficiència energètica? Com lliga això, no? També us podria parlar d'empresa. A nivell professional he estat vinculat amb projectes d'inversió, a vegades amb eficiència energètica, cogeneració, il·luminació amb LEDs, a vegades, també de temes renovables. Però no sé, si voleu us explico el tema empresarial. Què voleu? El tema empresarial o el tema aventurer? Què preferiu? Aventura, mola més, De fet, jo la primera vegada que em van començar a dir aventurer, primer em feia una mica de vergonya per respecte als grans aventurers, amb els quals m'agradava llegir, m'apassionava conèixer les seves històries d'expedicions i exploracions. Però m'hi vaig anar acostumant amb aquesta paraula perquè s'ha convertit en una cosa important com a metàfora de la meva vida, en tots els sentits, i penso que molta gent l'hauria de fer com a metàfora. De fet, ja us ho deia, que quan em van començar a dir aventurer, una de les coses que vaig fer va ser agafar el diccionari, una cosa que existia abans, no sé si en recordeu, un diccionari, una cosa que es passava en les pàgines, així. Aquests enginyers que han parlat aquí, tan joves, poder no l'han utilitzat mai. I vaig buscar a la A la paraula aventura. Perquè, clar, em deien aventurer. I vaig flipar, perquè posava la primera definició, ficava aventura, relació amorosa ocasional. Dic, hòstia, soc un aventurer, no? Carai, això no quadra. Però vaig mirar la segona definició i em va encaixar molt més, evidentment. Ficava aventura, empresa de resultat incert i que comporta risc. Amigo. Això defineix moltes coses. M'agrada molt aquesta definició. I s'ha convertit com un claim una mica de les coses que faig, la definició d'aquell diccionari. De fet, tots vosaltres sou molt aventurers, perquè si canviéssiu els termes, les paraules, i poséssiu empresa, podríem dir que és una aventura de resultat incert i que comporta risc. Tots ho sabeu. Tots teniu projectes que són complexos, incerts i moltes vegades altament arriscats en un entorn com el que estem terriblement complex. Com em vaig convertir en aventurer? Us volia explicar, jo només us posaré alguna foto, no patiu, alguna foto, com vaig arribar a desenvolupar-me una mica com aventurer. He fet coses, per sort, per grans llocs especials o llocs molt especials de tot el planeta, no tot, però sí els diferents entorns on es poden fer coses especials, a les muntanyes de l'Himàlaia o la muntanya més alta de cada continent, com ha dit abans el Bruno, deserts, selves, algunes coses als pols, etc. Però a mi m'agradaria parlar-vos-ne menys en una nit d'eficiència energètica d'algú que no sé si és molt eficient, però que defineix una mica la meva trajectòria i m'agradaria compartir-ho, que és el Dakar. Per què el Dakar? El meu somni de joventut era senzill, sempre he estat una mica ambiciós amb les coses. Jo volia ser campió del món. En sèrio, els deia als meus pares, jo seré campió del món d'enduro o de rides, que eren les modalitats a què em dedicava amb passió a competir, tant com podia, des dels 16 anys més o menys. I els deia, ja veureu com em dedicaré a això, seré professional d'això. I em deien, per si de cas, estudia. Per si de cas, estudia. No, ja ho veureu. Però en aquell moment, clar, vaig començar a llegir molt i a descobrir els primers participants estatals al Dakar, la cursa més dura del món. M'ho llegia tot i em vaig apassionar amb aquesta cursa.
Dic, jo he de córrer allà. Aquell és el meu lloc. M'agrada la moto de camp, m'agrada l'esport, competeixo, faig més o menys bé. He de participar al Dakar, la prova més dura del món. Vaig tardar, Fins als 27 anys no hi vaig participar. I vaig participar en un equip muntat per Honda Solomoto, una selecció que vam fer, vaig poder-m'hi colar, i finalment vaig fer el meu somni de joventut, poder participar al Dakar, amb moto. Me'n recordo, van sortir és que abans el Dakar es feia, acabava Dakar, saps? Coses que passaven abans, no, això no, ara que es fa a Sud-amèrica. Sortia de París sempre el dia 1 de gener, a les 3 de la matinada, sortia la primera moto. Jo vaig sortir més o menys a les 3:40 amb un fred de nassos, perquè abans, l'1 de gener feia fred, sempre. Això, molt emocionat, vaig creuar Espanya, França primer, Espanya, Marroc, superemocionat, patint molt, Mauritània, part de Mauritània, ens vam anar cap a Mali, cap a l'oest de Mali, abans se'n anava molt lluny, al Dakar, i quan estava al mig de Mali em vaig fotre una hòstia, que em vaig trencar el braç per 3 llocs. Em van evacuar i vaig tornar al meu poble, una mica cabizbajo, que diuen els castellans, no? No m'ho deien perquè són bona gent i m'estimen molt, però jo notava que pensaven, què et creies? Que arribaries allò a arribar i moldre? No, és molt més difícil. Però allò vaig perseverar, diuen, perseverant, aconsegueixes els teus objectius. I vaig tornar a aconseguir que m'acceptessin en aquell equip una altra vegada. Vaig tornar a participar al Dakar per segona vegada, en moto, i això és com Disney, sempre acaba bé. Sempre acaba bé. Vaig triomfar. Aquell any vaig triomfar. De 5 membres que érem a l'equip, 2 van tenir un accident en moto i 2 se'ls hi va espatllar la mecànica i no van acabar. Només vaig acabar jo, de l'equip Honda Solomoto, d'aquell any. Vaig arribar a Dakar, em van fer una festa bestial en un hotel. Era un moment eufòric de la meva vida. Estava superemocionat, ho havia aconseguit. Però tornant amb l'avió, i quan portava aquí ja un parell de setmanes, va ser un dels moments més frustrants de la meva vida, perquè no m'havia trucat cap equip per córrer amb ells l'any que ve. Me'n vaig donar compte per primera vegada que els meus pares tenien raó. Sort que havia estudiat, perquè no tenia el talent suficient per estar entre els millors. No era èlit, jo. Sí que era bonet, però no era èlit. I no podria viure connectat amb la meva passió, hauria de fer una altra cosa. I al cap de setmana, en tot cas, escalar, que escalava, i anar amb moto. Però d'alguna manera em vaig resignar. No em volia resignar, al revés. No em volia resignar. Dic, alguna cosa he de fer aquí. I vaig fer allò que ara en diuen reinventar-se, no? Reinventar-se. Què vaig fer? Vaig dir, escolta'm, fem-ho diferent. Per què no et converteixes en un organitzador d'equips, en un promotor d'equips, organitzes tot i quan ho hagis organitzat fas una selecció de pilots i et tries a tu. Això sempre, tries a tu, era fonamental, perquè el que volia era fer de pilot, no? I amb cotxe, a més, jo volia córrer amb cotxe, que no havia corregut mai. I després vaig dir, ostres, però aquí això... Hi ha un pas important amb això. S'ha de vendre. Si no venga el projecte, no hi ha aventura. A vegades em diuen, has fet el teu somni, has fet... No, he vengut el meu projecte, com tots vosaltres. Si no veneu, no existiu. De fet, una de les raons de ser del vostre clúster és crear sinergies entre vosaltres per crear més negoci. Clar que sí, és la part fonamental, s'ha de vendre. Clar que sí. És la nostra primera missió, vendre projectes. Després vaig fer un estudi de mercat, jo havia estudiat empresarials i treballava també en temes empresarials per guanyar-me la vida, i vaig fer un estudi de mercat, que som molt bo jo fent estudi de mercat. Vaig veure quin tipus de competidors tenia el Dakar. I vaig veure, més o menys, más o menos, que diuen, hi ha un 10 o un 15% de pilots d'èlit, d'aquells que jo volia ser i no havia aconseguit ser, d'aquells que tothom vol, que els contracten, els números uns. I després hi ha aproximadament, no soc massa precís, un 70% dels pilots del Dakar que són milionaris. Així, a grosso modo, però més o menys deu ser això. Gent que es gasta 200-300.000 euros de mitjana, preus d'ara amb cotxe, per córrer una carrera de 2 setmanes. I que en sap molt i pilota molt bé perquè, clar, tal. Però, esclar, jo no pertanyia a cap dels dos grups. Veia, ostres, no ets milionari, ho has d'esperar a fer-te milionari i després tornar a córrer al Dakar. O després pot ser un, fixeu-vos que m'he deixat com un 10% com de friquis, no?
que s'inventen coses. Dic, jo he de ser d'aquests. Per vendre he de fer alguna cosa diferent, he de ser creatiu, he d'innovar, he de buscar valor. Per vendre s'ha de buscar valor, no insistir només, s'ha de buscar valor, feina fonamental. Com ho vaig fer? Em va acudir la idea, perquè ja era un promotor famós en aquells moments, ja m'havia dit jo mateix que era un promotor, me'n vaig al meu poble, vaig parlar amb un amic meu de tota la joventut que havíem estat fent trial junts, ell era una mica més bo que jo, això em passa sovint, fèiem trial quan érem molt joves, i ell havia fitxat la fàbrica número 1 de motos de trial en aquell moment. Però, ja feia anys, quan passa això ja feia anys, però als 18 anys va quedar amb cadira de rodes per un accident que no tenia res a veure amb la moto. Un cotxe, un diumenge a la tarda, van sortir a la carretera, ell ni conduïa, i va quedar amb cadira de rodes als 18 anys. Lògicament va tenir una petita depressió, lògicament, va remuntar i després es va posar a córrer amb cotxe, amb 4x4s, campionats d'Espanya de raids i coses d'aquestes. I ho feia bé, tot i conduir només amb les mans, ho feia bastant bé, en Pep Busquets. Era molt amic meu i dic, Pep, tio, sóc un promotor d'equips. Per què no ens anem al Dakar, tio? Mai ha corregut ningú a Espanya conduint només amb les mans. La petarem! Jo ho venc, si tu vols, jo ho venc. I el Pep em va dir, hòstia, Albert, això al Dakar és molt difícil, I han corregut, pensa que no ho sé, han corregut 3 tios només conduint amb les mans. Entre ells el Clay Ragazzoni, un expilot de Fórmula 1, que en sabia molt, que tenia molts calés i ho va provar 3 vegades i mai ha acabat ningú, no ha acabat ningú. És pràcticament impossible acabar amb les nostres condicions. I a més, Albert, jo no he vist una duna ni de lluny a la meva vida. I he dit, Pep, això no és un problema. Jo, si tu em dius que sí, aconsegueixo la pasta, ho venc, ens prepararan un cotxet superxulo i després ens anem 2 o 3 setmanes a Marroc a fer dunes, a aprendre a fer dunes i això ja ho aprendràs. Tio, que ens ho passem de conya, va. Em va dir que sí i vaig complir. Vaig vendre el projecte, però tard. Vaig tardar molt a vendre el projecte. El Dakar, sabeu que comença l'1 de gener, normalment, a principis de gener, però aquell any tenia una característica. Començava a Dakar i acabava al Caire. Creuava tot el Sàhara d'oest a est, el desert més gran del món. I els cotxes havien d'estar tots al port de Le Havre el 1 de novembre, o el 5 de novembre, no recordo, perquè els havien de baixar tots amb barco fins a Dakar, a Senegal. I jo vaig vendre el projecte a principis de setembre, una empresa que es deia Don Piso. I ens van patrocinar, vaig encarregar els cotxes, perquè ens el preparessin, els vam adaptar, tot va anar més o menys bé, una mica a correcuita, però no va haver temps d'anar a Marroc ni res. De fet, no vam provar mai aquell cotxe. El vam portar directe d'alemans que el preparaven, el vam portar directe a Le Havre, que estava propet. I el vam portar a Dakar. I em vaig trobar jo de cop amb un avió, amb el meu amic, jo com a copilot, jo feia de promotor i després de copilot, i assistent seu, quasi de criat amb tot, baixant cap a Dakar i el tio em diu, Albert, aviam, com es passen les dunes, tio? Baixava per creuar el desert més gran del món amb un tio que només conduïa amb les mans i que estava molt preocupat perquè no sabia com es passaven les dunes. Jo me'n recordo amb un paper, de veritat que no exagero gens, un paper explicant-li, mira, Pep, les dunes tenen una part tova i una part dura. Hem de mirar d'anar per la part dura, però això les veus una mica amb la sombra, si estan més fines, ja veuràs. Però ja t'ho diré jo, més o menys. Després, molt important, la velocitat. Has d'anar amb una certa velocitat i arribar a dalt amb aquella velocitat, perquè si deixes la velocitat abans et quedaràs clavat. Ara així no passis de velocitat, però hi ha dunes que estan tallades i si passes, pum, voles i et pots fotre un gorrionazo guapo. I després és diferent que la moto. La moto quan quedaves encallat, te'n recordes quan fèiem trial? Quan més gas donaves, més possibilitat de sortir. Aquí no. Aquí hi ha un moment quan jo et digui deixa el gas, perquè com més gas donguis ens anem enfonsant a la sorra. I no sé si t'hi has fixat, però només portem una pala. Només baixo jo. I diu, vale, ja ho he entès més o menys. Jo et faré així amb la mà, no pateixis, tu vas seguint i ja ens en sortirem. Sí, vam arribar a Dakar, vam agafar el cotxe, vam començar. Les primeres 2 etapes eren de pistes, el tio era molt fi conduint, anàvem molt bé, i després van arribar les dunes. Sempre arriben a la vida les dunes, sempre arriben. I eren molt altes i molt grosses. I me'n recordo la primera duna seriosa que vam trobar,
que vaig estar fotent-li a la pala 2 hores i mitja. Jo crec que vaig moure mig desert de lloc. Ell em va dir que no era tant de 2 hores i mitja, va dir que eren 7 cigarrets, perquè va estar fumant 7 cigarrets, de nerviós que estava, mentre jo estava remant. Li vaig dir, quan vaig pujar, dic, mira, tio, la pròxima d'una cosa, digui que deixis el gas, deixa'l, perquè si ens tornem a clavar així, et deixo amb tu i cadira allà, i m'agafo el cotxe i me'n vaig. Lògicament teníem molt bona relació, si no li deia, això només es fa amb bon equip. Però, bueno, 12 dies després arribàvem a les piràmides de Gizeh, al Cairo, per primera vegada a la història que una persona concluïa el Dakar amb un cotxe conduït amb les mans. Mai més s'ha fet el Dakar d'Àfrica, només s'ha fet 2 vegades més a Sud-amèrica, que és diferent, és molt dur, però hi ha més accessos per carretera i diferent, que curiosament també per 2 catalans. Som l'hòstia, els catalans, en això. Valor. Vam aportar valor. La vam petar, després vaig fer 4 Dakars més amb ell. Li vaig muntar un cotxe per ell i un cotxe per mi. Com que havia anat molt bé, vaig aconseguir vendre projectes més grossos. Jo volia ser pilot, mai més vaig fer de copilot d'ell. I quan se'm va cansar, perquè no va aconseguir acabar mai més, després em vaig haver de reinventar una altra vegada. Després em vaig inventar perquè s'havia de vendre, recordo, s'ha de vendre. Vaig dir, seré el primer pilot espanyol, ja era pilot de cotxe, ja tenia experiència i tot això, llavors, sense copilot, ni ell sol, com quan anava en moto. Vaig aconseguir vendre el projecte gràcies a això, un fet diferencial, sempre hem d'aportar valor als projectes. I després, gràcies a això, al final n'he corregut uns quants. He disfrutat molt el desert, de totes maneres, al Sàhara, també a Sud-amèrica 2 vegades, i gràcies a haver-me convertit en promotor, en management, i haver aportat valor als projectes, com feu vosaltres, per vendre, doncs he pogut fer moltes aventures i molts projectes. Però en aquell moment, jo després del Dakar aquell en solitari, també vaig canviar internament. Els meus valors van anar canviant. Em vaig anar apropant i conscienciant la necessitat de la sostenibilitat, d'intentar portar un impacte positiu, etc. Jo estava sempre a la natura i no feia res per la natura. Només la vivia, la consumia, però no feia res per ella. Després vaig dir, prou. No puc fer més al Dakar. No puc fer més al Dakar. Els motors de combustió no són un bon propòsit per mi, per una persona que vol defensar la natura, el medi ambient, la sostenibilitat. I vaig dir que no faria més al Dakar. Però hi vaig tornar. Hi vaig tornar, perquè de cop se'm va acudir que podia unir el meu compromís amb l'eficiència, amb la sostenibilitat, en aquest cas cap a la mobilitat eficient. I se'm va acudir un projecte que podia tenir valor perquè no s'havia fet mai, innovador, per poder-lo vendre. I vaig dir, farem el primer cotxe que corri la prova més dura del món sense benzina, sense portar ni un litre de benzina a sobre, ni per emergències ni res, amb un cotxe 100% elèctric. Com que havíem aportat valor, perquè era una cosa que no s'havia fet mai, evidentment, a la història, vam poder convèncer un patrocinador i vam fer-ho. I el 3 de gener, em sembla que era el 3 de gener del 2015, em vaig convertir de cop en el primer pilot que pujava al podi de sortida de la prova més dura del món sense benzina. Repeteixo sempre, aportar valor per vendre, ser innovador. I en aquest cas, afegir un valor que teniu tots vosaltres. No només innovar per fer coses diferents, innovar per fer coses que són útils, són bones per tothom. Això és lo xulo. Això és el veritable valor de la innovació, quan és per fer alguna cosa millor i al servei d'un millor futur. I em donava aquesta sensació. No va anar bé aquell any, no va anar bé. La tercera etapa vam plegar. I vaig tenir una sensació rara, perquè, clar, havia creat molta expectativa, era molt ambiciós el tema. I després la gent et senyalava, no directament, però notaves, et criticaven, inclús se'n reien. I mai m'he sentit tan a gust que em criticassin i se me'n riguessin, perquè pensava, al final, tots els que se me'n riuen estan fent lo de sempre. Lo de sempre, ells només estan competint per intentar ser els millors, però els millors només són uns quants, els altres són aficionats bons. Nosaltres estem innovant, estem aportant valor i estem lluitant amb els conceptes de comunicació que treballàvem perquè la societat vagi cap a millor. No estem només competint i passant-nos-ho bé. Jo no vull passar-m'ho més bé amb això. De fet, no hi aniré mai més per plaer, només hi podré anar si aporto aquest tipus de valor. I a la vegada em fa més competitiu. Ho ha dit el president abans,
L'eficiència en aquest cas no és només, que és molt important, per fer un entorn millor, fer un benefici al nostre medi ambient, etc. És que a més ens fa més competitius. És un win-win per tothom, per les empreses i per la societat. Una mica en aquest sentit és el que us volia comentar, aportar valor per poder ser més competitiu a la venda i a la vegada ser conscient que estem aportant valor també, com vosaltres, a l'entorn o a la societat. Va continuar després l'aventura. Jo, entretant, a vegades barrejat amb els Dakars, feia molta escalada i vaig fer el projecte també d'escalar la muntanya més alta de cada continent. Vaig estar a tots els continents, evidentment, es considera 7 continents per aquest projecte, i l'últim va ser l'Everest, on vaig trobar, evidentment, molts obstacles, no em vull allargar aquí, però, clar, això surt... No sé si heu vist la pel·lícula Everest, suposo que algú l'ha vist, molt xula, està molt ben feta, i representa molt la sensació que tenim quan estem allà dalt. Tot i que això no és el més difícil, coses d'aquestes, aquí vas molt segur i és molt espectacular, però si caus estàs assegurat. Però hi ha obstacles de tot tipus, a part de passar a les esquerdes, com les roques que hi ha a 8.780 metres, que és l'escaló últim, que ningú aconseguia superar fins que l'Edmund Hillary i el Sherpa Tenzing van aconseguir superar-ho l'any 53 o 56. Curiosament li van posar el nom del britànic, el neozelandès, el Hillary, no el del Sherpa, tot i que diuen que va passar primer l'altre. I es va fer cim. Hi ha molts obstacles. Per fer els grans reptes sempre hi ha obstacles. Per fer l'Everest n'hi ha molts. Hem de ser ambiciosos amb els nostres projectes. I una cosa important, que vosaltres segur que us sona, adaptar-nos constantment, no solament als obstacles que ja sabem que ens trobarem, perquè quan vas a l'Everest ja saps que et trobaràs esquerdes i la roca aquella de l'escaló Hillary, sinó adaptar-te als obstacles que no preveies, als canvis, a les sorpreses, constantment. Els que estem en el món empresarial en general i sobretot en sectors com el vostre, hem de ser amics del canvi, perquè el canvi és accelerat per tothom, però en el nostre cas ens afecta encara molt més. I a l'aventura tenim una norma bàsica, que s'aplica a tot, que diu, ei, vas a entorns complicats, incerts, que no saps què passarà, però el que depèn de tu, fes-ho bé, perquè depèn de tu. I després ja veurem com ens adaptem. Això per vosaltres és fonamental, sobretot en un sector que depèn molt a vegades de regulacions, de les grans polítiques, dels lobbies, influeix molt, no? Jo una cosa, vaig parlar una vegada a l'Assemblea General de la COE a Madrid i tenia el Rajoy davant, a la primera fila, i vaig fer una mica aquest símil. Dic, de fet, ser empresari és més dur que ser aventurer, perquè una aventura, tu quan vas, per exemple, a l'Antàrtida o a l'Everest i et diuen estaràs a menys 40, que és molt extrem, ja t'equipes per estar a menys 40. I quan vas allà, estàs a menys 40. En canvi, a l'empresa et prepares per un determinat entorn, un determinat reglament o regulació, i a vegades inverteixes en allò, fas moltes coses, investigues, contractes gent i tot això, i després quan vas a fer-ho et pugen la temperatura i et foten la temperatura tropical. Et canvien. Després jo vaig dir, home, el govern hauria de tenir una premissa bàsica, la de l'aventura. El que depèn de nosaltres, fem-ho bé i que sigui estable. I el que depèn de la competitivitat mundial, de les circumstàncies del món, de la globalització, bla, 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 com que és tan volàtil, permetem que les empreses siguin flexibles. I fan al revés moltes vegades. El que depèn d'ells, vosaltres amb el vostre sector, jo que el conec una mica, segur que us passa, és que ningú s'aclara. Ho canvien tot cada 2 per 3, no saben la norma ara mateix, la norma d'autoconsum aquesta que ha comentat el president vostre. És que, bueno, a part que és una punyalada per moltes coses, és que a més encara no se sap com s'aplicarà, incertesa, i la tornen a canviar. Ostres, després fan el que depèn d'ells, que hauria de ser estable, és una olla de grills. I en canvi, el que depèn que les empreses puguin adaptar amb flexibilitat, ho volen estable, que sigui estable, que no sigui àgil al canviar. I això és una mala política en general per una societat, perquè una societat no sempre ha de ser la millor. Ha de ser, igual que vosaltres, eficient. Igual que les empreses no han de ser sempre les millors, han de ser eficients. Igual que jo, com a aventurer, no he de ser sempre el millor. No he de guanyar sempre les carreres. De fet, no les guanyo ni les guanyava abans, però he de ser eficient, m'he d'organitzar bé.
de ser competitiu amb els resultats. Per últim, només us volia comentar la travessa que vaig fer després de l'Everest a l'Antàrtida, on teníem un objectiu també per aportar valor i fer alguna cosa diferent, a part d'un tema també relacionat amb la sostenibilitat, és el lloc més pur que hi ha a la Terra, l'Antàrtida, molt sensible, és l'únic lloc del món que no pertany a cap territori, sinó que està regulat per un tractat antàrtic que el defineix com a zona de pau i ciència, que maco, de pau i ciència, és veritat. No es poden fer extraccions, no es poden fer instal·lacions mineres o industrials, ni militars, etc. Doncs teníem un objectiu d'això i volíem ser els primers espanyols que ho creuaven sense rebre assistència, sense rebre cap subministre. Vam estar 7 persones treballant, un any i mig per aquest projecte, 2 persones vam començar, ens van deixar, l'objectiu era anar des de la costa fins al Pol Sud, 2 persones, el que passa és que els canvis venen sempre, per això es diu aventura, incertesa, recordeu? I el segon dia de començar, ja hi havia previst una possible tormenta, allà és molt difícil de preveure la climatologia perquè és tan pla, no hi ha muntanyes i és molt difícil de preveure la duració de la tormenta. Per tant, solen durar aquesta època de l'any un dia, 2 dies, 3 com a màxim. I ens vam haver de quedar a la tenda. I al segon dia ens vam haver de quedar en aquesta tenda 15 dies bloquejats aquí dintre, sense poder-nos moure. 15 dies en una tenda no és el millor plan de vacances. Us ho asseguro. No sé què fareu aquest estiu, però no em demaneu consell, que tinc molt males idees. Passar-se 15 dies aquí dintre angoixa. Angoixa, no només t'avorreix, angoixa. A l'Antàrtida no et venen a rescatar si no es donen 2 condicions simultànies. Una, visibilitat perfecta, perquè l'avioneta que t'ha de venir a rescatar amb uns patins costa molt de trobar el lloc pla, que no hi hagin esquerdes, que no hi hagin blocs de neu, etc. I han de fer-ho a vista. I a més un vent pràcticament zero. 2 condicions simultànies que s'han de donar perquè pugui volar l'avioneta de rescat. Un rescat allà de mitjana tarda entre 3 i 5 dies. Però durant aquests dies sabíem que mai ens vindrien a buscar. Mai, és impossible. No poden venir, si passi el que et passi. Encara tens un infart allà. No poden venir. Amb la qual cosa és una mica incòmode i angoixant. Està sempre entre 30 i 50 sota zero aquí els dies que estàvem a la tenda. I sobretot que no pots moure per res, no pots sortir, hi ha un vent de la mandanga a fora. I has d'estar sempre aquí dintre. No sortíem per res, bueno, sortíem, ja ho veieu, que estava ple de neu, perquè nevava molt, i sortíem tant en tant a netejar la neu de la tenda, perquè era el nostre refugi. Sortíem també a buscar menjar al trineu, que el teníem a fora, fèiem per un dia, per 2 dies, per 3 dies, el dia a la marmota, que semblava sempre igual, i anàvem a buscar menjar per estar còmodes dins la tenda. I també sortíem, lògicament, a fer les parts fisiològiques sòlides del desmenjar. La part líquida la fem a dintre, amb una ampolla, després ho tirem a fora, i la part sòlida la fem a fora. Que amb això s'ha de ser bo, Amb això s'ha de ser bo. No vull posar-me escatològic, però sortir a fer un ninot de neu a menys 40 o menys 45, amb un vent de 70-80 km per hora, requereix ser èlit. Amb això sí que has de ser èlit, perquè el risc de congelació és molt alt, perquè l'experiència et diu que hi ha parts del procés que no pots fer amb aquells guants tan xulos i tan grans. Has de ser precís, no? I clar, el risc de congelació, de veritat, que és molt alt, no és conya. I amb això ja soc molt bo, Amb això no fallo mai. Però tinc una tècnica superxula perquè, per exemple, sempre em faig posar els pantalons uns velcros, perquè ja sortia a tenir el velcro posat. Molt important com poses el clínex. Això és molt important. Això, un dia escriure un llibre. Com s'ha de posar el clínex? Perquè, clar, si el poses molt guardat, clar, a l'hora de la veritat, allà amb el vent i tot, malament. I si el poses molt a fora, i si et vola, I si et vola, què? S'ha de fer bé i, a més, molt important això, inspirar-te a dintre. La revista te la llegeixes a dins. A fora no cal. Tens el temps cronometrat, de veritat. Sobretot els tios, les ties també, però els tios és molt angoixant quan estàs allà amb els pantalons abaixats, fent certes coses i penses, carai, els riscs de congelació són molt alts. I d'això en tinc 10, però hi ha coses que només un. O sigui, s'ha de ser bo. I això és el que fèiem a la tenda, entre altres coses. El més productiu que fèiem era això. Però després, quan va sortir el sol una altra vegada i quan va parar el vent, vam poder continuar.
El que va passar és que el meu company tenia uns dolors, suposo de la inactivitat, i va decidir fer-se evacuar, perquè estàvem molt a prop de la base que ens havia acompanyat a la costa. Estàvem només a uns 60 quilòmetres, ens havia acompanyat a la costa, havíem fet 31 quilòmetres només. Després de 19 dies, 2 al principi, 2 esperant l'avioneta i 15 a l'allò, el van venir a buscar. I en aquell moment em vaig quedar totalment sol. I vaig començar a fer números i dic, carai, fa 19 dies que estàs aquí, has fet 31 quilòmetres i te'n queden 1.170. Dic allò, Dream Team no ets. Dream Team no ets. Però bueno, vas perseverant i després vaig passar uns 48 dies interessants, absolutament sol, en un dels llocs més inhòspits de la nostra terra. I quan dic sol, és absolutament sol, sense veure cap animal, ni humà ni no humà, cap forma de vida durant 48 dies. Va ser una experiència interessant. De fet, dono gràcies a aquesta vida d'aventura, només perquè m'hagi regalat, perquè jo no havia anat a buscar això, m'hagi regalat aquesta experiència de poder estar jo mateix en un lloc tan especial i gaudint tant, perquè si no ets feliç fent aquestes coses, no funciona. A vegades em diuen, és que quina força mental que tens, no? Quina força mental que tens per poder estar 48 dies sol. Dic, no, sí, millor que tu creguis així, però no és força mental, això. És que jo era feliç allà, jo volia estar allà, jo estava confortable amb aquella situació. No pots escalar l'Everest si no estàs còmode fent allò. No pots estar 48 dies lluitant per un projecte com l'Antàrtida si no estàs fent el que vols fer. No pots. És igual que el canvi. No us creieu aquella frase que diu que heu de sortir de la zona de confort? No s'ha de sortir mai de la zona de confort. S'ha de qüestionar la zona de confort i canviar-la o ampliar-la, perquè per perseverar amb els projectes, per superar obstacles, per aportar valor, s'hi ha d'estar lluitant molt. I si no estàs confortable amb aquell projecte, si no té sentit per tu, desistiràs, buscaràs excuses, sempre. I som molt bons tots buscant excuses, sempre en trobem, Sempre en trobem. Per tant, una de les coses que vaig tenir clares quan vaig estar aquests 48 dies arrossegant el trineu 10 hores al dia, allà, pum, que pesava 135 quilos al principi, després anava baixant el pes, però jo també anava baixant el pes, sempre pesava igual per mi. És que jo pensava, durant aquestes hores, dic, això està xupat, només és fer feina. Jo m'he entrenat per això m'agrada. Lo difícil era estar en aquella tenda, que no saps què has de fer, no saps cap on has de tirar, no saps si té sentit, no saps què decidir, si jugar-te-la o no jugar-te-la. I aquestes són les veritables situacions que hem de superar. No el treballar, que és molt important, sinó saber sortir de les situacions crítiques, de bloqueig, i tots en teniu, segur, els vostres projectes. On tindreu, on heu tingut i en tindreu, sempre. I allà és el moment important, saber desbloquejar la situació. I allà és on es nota si esteu compromesos amb el vostre projecte o no, si esteu motivats, però la motivació i el compromís ve de saber si té sentit aquell projecte per vosaltres o no. I això vol dir si el propòsit és important o no per la teva vida i pel que portes amb això. I amb això teniu un gran avantatge. Vosaltres, els del món de l'eficiència energètica. Jo treballo, per sort, per conferències i coses per diferents empreses, però amb les agències que treballo sempre els dic que no vull treballar per alguns sectors concrets i entre ells, per exemple, el del tabac. Jo no vull treballar pel tabac, per les empreses de tabac. Per què? Molt senzill, resumint, perquè jo quan estic parlant per algú m'agrada que amb el que tinc a davant li vagi bé la cosa. I quan estic en una determinada empresa, per exemple les de tabac, jo no vull que els hi vagi bé. Jo vull que tanquin. Vull que tanquin, perquè el seu èxit és un fracàs per la societat. Fan mal. Poder tenen èxit els treballadors, sí, inclús triomfen i compren cotxes i d'acord, i donen feina, però allò fa molt mal. Crea càncer. És un exemple. En canvi, hi ha entorns, hi ha empreses, hi ha sectors, i vosaltres en sou un, que dona gust. I és xulo, això. Per què? Jo vull que us vagi bé. No només perquè m'identifico amb aquest sector d'una manera especial, és perquè si vosaltres us va bé, a la societat li va bé. I això és molt important. I això et motiva molt. I quan tens els moments de dificultats de la tenda, et dona realment sentit el que fas. I teniu aquesta sort, que no només us guanyeu la vida i feu empreses i creeu feina, sinó que feu coses positives per la societat. I és xulo això, explicar-li als teus fills. Què fa el pare?
crea càncer. Hòstia! Què fa el pare? Intenta que la societat sigui més eficient, que gastem menys energia i que, a més, l'energia sigui de fonts renovables i que, fent el mateix, fem un futur més sostenible. A mi m'agradaria tenir aquell pare, no l'altre, ho sento. I és molt important perquè la responsabilitat del lideratge d'avui és el que crea el món de demà. I aquesta és la veritable aventura, el veritable repte que tenim tots. Ser feliços, ara, però ser sostenibles i fer una societat eficient cap al futur. I això vosaltres en sou uns protagonistes. Per això és important que us vagi bé. Per això és important que feu nits com la d'avui. I per això us agraeixo molt que m'hagueu convidat i us desitjo de veritat, una gran aventura en el vostre futur. Gràcies. Gràcies, Albert. Doncs jo ara us resumiré en 4 paraules la conferència de l'Albert, que són Dakar, Everest, Antàrtida i caca. Bé, i us dic que les votacions estan tancades, dels 3 projectes, recordeu? Per tant, d'aquí res desvelarem el guanyador. Heu votat tots? Ningú? Vale. Però heu entès la pregunta? No, és que per un moment he pensat, són enginyers sords. Bé, no passaria res. Des de fa 3 anys, el clúster premia mitjans audiovisuals o periodistes que difonen o escriuen sobre l'eficiència energètica. I aquest any el premiat és una persona que m'ha fet moltíssima il·lusió que sigui ell, jo no ho sabia, he arribat avui, i quan he llegit el guió, me n'adono que el premiat és un noi fantàstic amb qui jo vaig estudiar a EGB i que jo feia 20 anys que no veia. I que està igual que fa 20 anys amb alguna cana més. És un tio simpatiquíssim, superbon professional, meravellosa persona i més guapo que jo sembla mentida. I ho faré solemne perquè em fa molta il·lusió donar-li un premi amb un molt vell amic que espero recuperar avui amb un selfie i amb un projecte de gin tònic, almenys. Ell és l'Oriol Nolis, periodista de Televisió Espanyola que molts haureu vist, i el clúster, el jurat del clúster d'eficiència energètica, ha decidit atorgar-li aquest premi per contribuir a la difusió de temes relacionats amb l'eficiència energètica. Demanem a l'Oriol Nolis que pugi aquí i al president Albert Mitjà que li entregui el premi, sisplau. Un aplaudiment per l'Oriol. Moltes gràcies pel premi. Una de les funcions i de les responsabilitats dels mitjans de comunicació i sobretot dels mitjans de comunicació públics, i encara diria més, dels mitjans de comunicació quan fem informació generalista, els informatius, com és el meu cas, els informatius de Televisió Espanyola Sant Cugat, una d'aquestes funcions és donar visibilitat a realitats que milloren la vida dels ciutadans i l'eficiència energètica, sens dubte, ho és. A Televisió Espanyola a Catalunya i sobretot a l'informatiu del cap de setmana en som molt conscients i durant els últims mesos, durant l'últim any, sempre que hem tingut una perxa informativa per parlar d'alguna cosa relacionada amb l'eficiència energètica, ho hem fet, ho hem intentat fer amb el cotxe elèctric, que està cridat a tenir un gran paper en les nostres vides durant els pròxims anys, parlant d'edificis sostenibles. En fi, ho hem fet, però voldria subratllar el compromís i la complicitat de continuar-ho fent en el futur. Moltes gràcies. Disculpa, Oriol. D'això ens en recordarem. Ja en el col·le jo tenia afany de protagonisme, com pots comprovar, segueixo amb el mateix afany. En fi. Ara sí, és el moment de desvetllar el guanyador de la votació. Jo no sé si tenim i hem pogut descarregar tots els vots. Sí, és afirmatiu. Per tant, demanem
a l'escenari la presència de l'Helena Camacho, directora de màrqueting de IL3, i també el secretari general d'Empresa i Coneixement, el Xavier Gibert, per entregar el guardó. Sí, endavant. I ara ja sabem qui és el guanyador? No. Per tant, el guanyador del primer Premi Projecte Acadèmic és... Pel nano, enhorabona. Però, bueno, La volia mare, nen. agrair-vos La mare. a tothom, els que m'heu votat, a tothom que esteu aquí, els que han organitzat aquest premi, però sobretot és algo que a nivell personal significa alguna més que un projecte, no? És com... Ja és quasi un somni per mi, poder realitzar alguna que realment m'agrada, no? I jo crec que amb això hi tinc l'oportunitat i tinc un camí bastant llarg per fer-ho possible. Moltes gràcies a tothom. Enhorabona, tio. Gràcies. Sí, esteu pensant què collons està fent, no, ara? És que jo tenia tot això... Ah, exacte. El senyor Gibert s'hauria d'haver quedat aquí perquè ara farà unes paraules de cloenda si vostè vol. Si no, les faig jo, però crec que les hauria de fer vostè, ja que ha vingut. Un aplaudiment. Bé, senyores i senyors, molt bona nit a tothom i de veritat que manifestar la meva joia per poder adreçar un acte com el d'avui, que ha tingut tanta simpatia i tanta joia, en nom del Departament i especialment del conseller d'Empresa i Coneixement. Les primeres paraules que els vull posar de manifest són de reconeixement, lògicament, a l'entitat organitzadora, al clúster de l'eficiència energètica. Una organització, ara ja una entitat que amb 8-9 anys de funcionament ja ha adquirit una categoria d'actor extremadament solvent en aquest sector i en aquesta representació de l'eficiència energètica. Estem parlant d'una entitat, poc els diré perquè ho coneixen sobradament, amb més de 120 membres. Va començar, em deien, amb 8 o 9 fundadors fa escassament 8 anys, vol dir que ha multiplicat pràcticament per 15 la seva força i el seu múscul a partir dels seus integrants i que, no és cap bagatela parlar de les seves magnituds i del que representa. Si parlem d'activitats econòmiques de tots els seus membres de manera consolidada, de més de 2.000 milions d'euros i una ocupació de més de 11.000 treballadors, que per un representant del govern i per un representant del Departament d'Empresa són magnituds que realment fan la seva patxoca i cal posar de manifest i reconèixer-los. D'altra banda, felicitar-lo sincerament per la seva trajectòria com a entitat, però també per l'organització d'aquesta quarta nit de l'eficiència energètica, una quarta edició dins una vida de 8, vol dir que ja hi ha una certa consolidació, una certa tradició, i aquest és el seu acte, diguem, institucional per excel·lència. Felicitats per la iniciativa i sobretot per aquesta consolidació. I després, lògicament, felicitar a les persones que han obtingut el seu reconeixement, el senyor Nolis i tots els que han presentat els seus projectes i el guanyador del projecte al qual hem tingut l'ocasió ara mateix de donar-li i de fer-li el reconeixement i d'entregar-li el premi. Dit això, jo anava pensant mentre estava assegut aquí, dius, carai, tu vens aquí amb unes paraules preparades, vens amb aquest caràcter institucional que et toca, perquè com a secretari general al final és el paper que et toca i et trobes amb tots aquests precedents, l'Albert Bosch, el Bruno, tot amb aquest domini de l'escenari, i per tant els he de dir que això fa una certa prevenció, perquè el meu paper ha de ser forçosament més institucional i per tant les 3-4 reflexions que els hi faré tenen aquest paper institucional i per tant no poden ni volen competir amb el que han estat els precedents aquí en l'escenari. Deixi'm en aquest sentit que entri justament en matèria i fer primer un cert capteniment amb un tema que nosaltres sempre
des de ja fa molts mesos i alguns anys amb tot aquest entorn d'aquesta crisi que hem viscut en els darrers 7 o 8 anys i que es va superant però encara ha deixat empremtes molt profundes i esquerdes molt profundes que cal anar soldant en l'actualitat i en els propers anys. I és com veiem la nostra economia, com veiem el nostre model econòmic. I en seguida arribaré a l'eficiència energètica, perquè l'altre dia ho dèiem en un altre fòrum. Segurament si parlem de la crisi començaríem i no acabaríem de parlar dels motius, dels responsables, a qui li atribuïm el què, però també és veritat que una de les coses amb les que segurament ens posaríem d'acord i no tindríem masses inconvenients en coincidir és que un dels nostres problemes principals va ser que vam tenir un model econòmic un model productiu, un conjunt dels sectors productius segurament molt vulnerable, massa sobreponderats amb uns factors i sobretot que va deixar de banda la indústria. I per tant un dels missatges claus en aquest sentit, i ja veuran que en seguida hi arribo, és que hi ha una coincidència que tots aquests anys aquells països que millor han aguantat i millor han superat i estan superant la crisi són aquells que s'han mogut i han basat el seu model econòmic i el seu model productiu sobretot en la indústria. I també és veritat que això ha sigut a nivell mundial, però també que a nivell europeu tenim un consens polític i generalitzat que la defensa de la reindustrialització segurament és la forma més sòlida i més ferma per sortir o enfocar o abordar un model econòmic diferent, més sòlid, amb la garantia de més creació de riquesa, de més creació de llocs de treball i, en definitiva, de donar prosperitat a la gent que al final depèn d'aquesta creació de riquesa. Per tant, en aquesta línia, tant el govern ho ha vingut defensant els darrers anys amb la creació d'una estratègia industrial i també és veritat que recentment, la setmana passada, el govern també aprovant el pla de govern, que és el pla d'actuacions més destacades i més prioritàries per aquest bienni 2016-2017, hem tornat a posar l'impuls a la indústria com a motor del creixement econòmic. Per què deia tot això? Perquè, home, si parlem d'això, és evident que hem d'impulsar un model industrial. La indústria és la indústria pròpiament, més tot allò que es mou al voltant, que al final està al voltant del 50% globalment parlant de la nostra creació de riquesa. Hem d'impulsar una indústria que s'insereixi, evidentment, en una economia global i que disposi de nous factors de competitivitat i que superin, el que podria ser en altres casos, perquè ara ja estem competint globalment, que superin la millora de la competitivitat estrictament a partir de costos laborals baixos o de productes de baix cost o de poc valor afegit. I és en aquest punt que quan estem parlant que si estem fent grans esforços amb la millora de les persones a través de la formació, si estem intentant o hem de procurar grans esforços a través de la innovació, a través de la capacitat de competir, a través de la transferència tecnològica, el que és evident és que no se'ns en poden anar després pel subregidor tots aquests esforços a partir d'uns costos energètics que no tinguin massa sentit en el voltant del nostre entorn amb el qual competir. Per tant, necessitem tot això, necessitem un model econòmic on els costos competitius de l'energia siguin això, competitius i que no facin que s'esmercin molts esforços i es perdin per aquí tots els sacrificis fets per una altra banda. Però aquest és un país que no som un país que tinguem recursos econòmics propis, a part del que podrien ser les energies renovables. Per tant, necessitem fer com a país una aposta per l'eficiència energètica i per les energies renovables per millorar clarament el que és el nostre balanç energètic i reduint d'entrada la nostra dependència de l'exterior. És veritat que no hem de parlar, quan parlem de l'eficiència energètica, no hem de parlar únicament i exclusiva del que són els costos econòmics o els costos relatius en el model de producció. També hi ha costos socials i, per tant, necessitem també abordar els compromisos ambientals que estan relacionats amb la lluita contra el canvi climàtic, les emissions de CO2, perquè cal una millora tant de l'entorn mediambiental, de la qualitat de l'aire i, en tot cas, de la millora de tot el que és l'entorn de les nostres ciutats i els nostres àmbits més propers. Ha de ser un canvi
d'un model energètic en la línia dels objectius fixats amb la recent COP21 de París, amb aquest objectiu ambiciós de limitar a 2 graus l'increment màxim de la temperatura del planeta en aquest segle, o les pròpies exigències que van més enllà de la Unió Europea arran de l'estratègia de la Unió per l'Energia. Aquestes apostes, com a govern, com a societat, les fem també nostres i així ho hem intentat manifestar ja des de fa uns mesos amb la proposta que el govern va realitzar en l'entorn i en el desenvolupament del Pacte Nacional per a la Transició Energètica de Catalunya, que a partir i tenint en compte i treballant amb processos de participació, amb debat des de la societat, dels grups polítics, de totes les entitats corporatives que hi tenen coses a dir, ens estem intentant marcar les línies bàsiques d'un model energètic per un futur proper i que ha de ser forçosament diferent. És un procés en el qual, amb el màxim consens possible, volem arribar a un acord estable que tingui una trajectòria i un horitzó pels propis anys i que podríem establir, i qui el coneix els hi serà fàcilment identificables, un model basat en 6 o 7 eixos fonamentals. Garantir el dret fonamental d'accés a l'energia i la defensa dels drets dels consumidors, garantir l'abastament energètic de Catalunya amb la qualitat i fiabilitat dels subministraments energètics, assolir el màxim nivell d'estalvi i d'eficiència energètica en l'economia i la societat catalana, maximitzar la utilització de les fonts d'energia renovables, fomentar la recerca i la innovació energètica, impulsar la participació de la societat en la definició d'un nou model energètic i, finalment, intentar construir els marcs necessaris perquè Catalunya tingui, en el marc de la Unió Europea, el màxim de competències per desenvolupar tot aquest entorn en el marc de l'energia i de l'eficiència energètica. Però què passa? Mentrestant, mentre fem avançar entre tots el Pacte Nacional, l'aposta per l'eficiència energètica s'ha de traduir també amb l'impuls de projectes que aborden, i des del govern modestament així ho intentarem, el repte de l'eficiència i que ens impliquen a tots, des dels ciutadans, a les empreses, a les administracions, perquè al final l'eficiència energètica estem segurs que, a part de ser imprescindible com a concepte per la definició d'un nou model energètic, contribueix, evidentment, al canvi climàtic i, sobretot, és una oportunitat única i indispensable per crear valor, per crear riquesa, per crear ocupació i per crear, com ens dèiem fa un moment, per vendre projecte i per arribar al canvi. Algunes d'aquestes mesures que intentem abordar des de l'àmbit interdepartamental les podríem esmentar i molt ràpidament. El desenvolupament del Pla d'Acció d'Eficiència Energètica a la indústria, l'Estratègia Catalana de Renovació Energètica d'Edificis, el suport al desenvolupament, s'ha comentat abans, la potència i la potencialitat de futur de tot el relacionat amb el vehicle elèctric, el suport al desenvolupament del vehicle elèctric com a una oportunitat i necessitat de l'eficiència energètica, intentant construir un suport efectiu al vehicle elèctric que intentarem focalitzar en un pla d'infraestructures de recàrrega, el desenvolupament, un altre projecte, el desenvolupament de l'estratègia de valorització energètica de la biomassa forestal, o, de manera molt més domèstica, molt més interna, però no per això menys important pel que significa de consciència, un pla d'eficiència energètica dels edificis de la Generalitat, del Govern, de l'administració, en definitiva, que vagi molt més enllà de les petites passes que hem donat fins ara. Són línies de treball que combinen una certa ambició i una certa modèstia, no ho hem de dir, sobretot aquelles més de caràcter intern, però que manifesten un compromís d'ambició amb l'eficiència. Perquè és en aquest cas i és en aquest entorn on, de moment, i davant de l'escassetat de competències en matèria regulatòria que té la Generalitat de Catalunya, és on hem de posar el focus i els esforços. L'eficiència energètica és un compromís necessari per a un país com Catalunya, és indispensable, però també és veritat que s'ha de complementar, com dèiem abans, amb un sistema de producció i de distribució energètica que sigui competitiva. I en aquest sentit, bé, l'ambient, la nit d'avui és festiva, però no estaria de més recordar els efectes no especialment positius del que ha significat tot el marc
del marc regulatori de l'Estat, sobretot a partir de la regulació del sector elèctric de l'any 2013, i iniciatives que avui mateix s'han esmentat i que han concitat, entre altres coses, crítiques gairebé unànims del sector. Si parlem, per exemple, del Reial Decret d'autoconsum, polèmic, confós, mal aplicat i segurament perjudicial pel conjunt dels objectius en matèria d'eficiència energètica. Bé, les paraules havien de ser breus, segurament m'he allargat més del compte, però en tot cas el que sí els vull manifestar com a final és que cal continuar ferms amb les línies de treball i sobretot trobar aquesta manera de treballar d'una manera absolutament conciliada entre el que és l'impuls de l'administració i la capacitat i les virtuts que ofereixen entitats com la seva. I en aquest cas el clúster, que s'ha manifestat, com deia, com un autèntic actor important en l'àmbit de l'eficiència energètica. Deixin-me novament que els doni les gràcies per poder compartir amb vostès aquesta estona i felicitar-les novament per la iniciativa i per l'èxit de la nit. Moltes gràcies a tots. Moltes gràcies a tots. Jo, per acabar, voldria agrair al senyor Albert Mitjà la confiança i a la Eva, la Cristina i la Cathy, que em van trucar per presentar aquest acte. Elles em van dir, voldríem un presentador que donés un to una mica més amè a l'acte. L'any passat vam tenir el Pellicer i ho va fer molt bé. No sé si l'any passat o fa 2 anys, o fa 2 anys. I, bueno, per això, doncs, tu ho pots fer una mica més amè. Jo demanaria, sisplau, que l'any que ve ho torni a fer el Pellicer, a no ser que vulgueu riure, que aleshores, si em voleu trucar, el Pellicer o jo us proposo l'Oriol Nolis, que ho farà molt millor i que amb tota la delicadesa, quan jo no el deixava parlar, m'ha dit Bruno, crec que volen que doni unes paraules d'agraïment. M'ha semblat molt humil per part teva. Gràcies i perdona. Res, ara arriba el moment que tots estàveu esperant, que és el de les croquetes i el gin tònic. Jo crec que us el mereixeu. Sisplau, no us abraoneu sobre les croquetes amb aquelles cares de famèlics que fem a vegades quan passa aquella safata de les croquetes bones. I visca l'eficiència energètica, i visca el gin tònic, i visca la vida. Moltíssimes gràcies i fins al proper any.